A partir de demà, recta final cap a les eleccions al Parlament. Diumenge 14 de febrer, les votacions d'uns comicis del tot atípics amb mesures de prevenció extraordinàries i amb més col·legis i meses electorals que mai. Dimarts hi haurà el debat dels candidats aquí, a TV3, dins una programació especial que engegarà ja a 7:45 del vespre. Demà, com els hem explicat, comença a l'Audiència Nacional el judici de la Caixa B del Partit Popular. Rajoy, Aznar i Cospedal, entre d'altres, hi estan citats com a testimonis. La setmana que ve hi haurà ple del Parlament Europeu, entre altres qüestions. Dimarts es vota el pla de recuperació econòmica per la Covid de 672.500 milions d'euros. També dimarts comença al Senat dels Estats Units el procés de destitució de Donald Trump. En l'àmbit cultural, demà concessió del Premi Biblioteca Breve de Novel·la de l'editorial Seix Barral. Dimarts al Palau de la Música, concert inaugural de l'any Joan Manent. Dijous, a la Sala Gran del TNC s'estrena La nit de la iguana, de Tennessee Williams. Pel que fa als esports, dimecres, Sevilla-Barça a semifinals de la Copa del Rei, la tornada el 3 de març. Dissabte, la final de la Copa de la Reina, Barça-Logroño, a Màlaga, en directe també, per TV3. I finalment, el cap de setmana, Copa del Rei de bàsquet, divendres, quarts de final, Baskonia-Joventut i Barça-Unicaja. Ara, el temps i el 30 minuts avui, el segon reportatge sobre els efectes de l'escalfament global. Marxem amb un aniversari d'aquesta casa. Dijous farà 30 anys de l'inici de les emissions del Super 3 amb el Nets, el Petri, la Noti... Baixa, un munt de gent. I la Supermà. Que passin una bona setmana. Bona setmana.